La pandèmia de la Covid-19 es troba ja en la seva sisena onada. El nostre municipi va començar el novembre amb un bon nombre de classes confinades als centres educatius i també de casos positius que des de llavors no han deixat de pujar. Des de l'1 de desembre fins ara portem a vora uns 1.200 positius, aproximadament, sent Nadal, sent a baix. I ara ens estem mantenint, però no baixem encara. Continuem tenint molts positius diaris. Ens estem trobant que aquesta variant és més contagiosa, està esquivant una miqueta la immunitat de la vacuna i està, doncs, tenim reinfeccions, tenim infeccions en gent vacunada amb 3 dosis i sobretot ens estem trobant amb molts nens petits que no porten cap dosis de vacuna que són els que s'estan contagiant ara. La variant anterior va contagiar els nens més grans, que eren de primària i d'institut, i ara ens trobem amb els d'infantil, llar d'infants, que són els que més s'estan contagiant. Així, aquesta nova variant del virus està afectant especialment a una franja d'edat que fins ara no s'havia vist tan afectada, la dels més petits i petites. Hem tingut 3-4 classes de l'escola mestral, cicle mitjà i cicle superior de l'escola de Vall de l'Hors i 2 classes de la llar d'infants d'aquí Solivent. Aquesta setmana tenim programats cribatges gairebé cada dia, i a veure, a l'espera del que va sortint. Ara la gent té un accés molt fàcil als tests, no? I igual al 5è dia es fan un test i el test dona negatiu, però això no significa que no siguis contagiós. La quarantena és de 7 dies complerts, és a dir, de dilluns a dilluns o de dimarts a dimarts, i se surt el dia següent, el dia que fa 8. I els contactes estrets, recordem, no?, que els vacunats correctament amb pauta complerta de més de 15 dies no han de fer confinament, però si presentessin símptomes ens han d'avisar per fer una prova, i els no vacunats han de fer el confinament de 7 dies igual. Des de l'ABS Vandellòs, l'Hospitalet de l'Infant demanen a la població que segueixi les mesures de seguretat establertes i també fan una crida perquè, malgrat el cansament generalitzat, mantinguin la paciència. Nosaltres intentem gestionar totes les visites que es van generant, tant de Covid com de no Covid. No hem deixat la nostra activitat assistencial, continuem fent urgències, fent analítiques, fent vacunacions cada dia. El consultori de Vandellòs continua obert i, doncs, demanem això, una miqueta de paciència i que no cal arribar ni a l'insult ni als crits, perquè es pot fer el mateix sense arribar a aquests extrems. M'agradaria dir, no?, que veig el final de la pandèmia, però crec que encara és una mica aviat per aventurar-se a dir això. Crec que ens queden encara 2-3 mesos una miqueta complicats. Igual de cara a l'estiu sí que podem dir que estem arribant al final, encara que això mai se sap. Tot i que la variant Omicron és molt més lleu en la gran majoria dels casos, l'exposició de contagis fa que encara vagi creixent el nombre d'ingressos als centres sanitaris d'arreu de Catalunya.